Benvinguts a una nova edició del Menjar Sa és Vida. Avui us parlarem dels làctics, uns aliments fonamentals a la nostra dieta. Al NutriReport d'avui visitarem el Pla d'Abella a la comarca del Solsonès. També hem visitat una planta envasadora de llet de qualitat Pasqual a la comarca d'Osona, a Gurb. I a l'entrevista hem parlat amb Lluís Mauri, responsable de Mas del Garet, una explotació familiar ecològica de cabres de llet. La llet i els derivats làctics són molt importants en una dieta equilibrada perquè ens aporten molt calci i vitamina D, indispensable per la fixació d'aquest calci. Per la nostra salut òssia, és l'aliment més ric i més complet que podem prendre. La llet és un aliment molt nutritiu. Es composa de sucres en forma de lactosa i proteïnes làcties, entre elles la caseïna. Sempre que sigui possible, és millor consumir-la sencera, perquè el contingut en calci és més elevat i conté més vitamina D per ajudar a fixar-lo. La vitamina D és liposoluble i s'absorbeix si hi ha greix. Per tant, amb una llet semidesnatada o desnatada, costarà més assimilar el calci. La llet i els seus derivats tenen un pes molt important a la nostra alimentació. Les racions que cal prendre cada dia depenen molt del moment de la vida. Són diferents a la infància, l'adolescència, l'etapa adulta i en la gent gran. Una ració de làctic correspon a un vas de llet, aproximadament d'uns 200 mil·lilitres, a dos iogurts, a 60 grams de mató o de formatge fresc o uns 20-40 grams d'un formatge més curat. Pels nens fins als 10 anys es recomana de dues a tres racions de làctics. Per als adolescents, que més o menys es considera que és fins als 24-25 anys d'edat, doncs seria de dues a quatre racions, és a dir, que poden consumir una miqueta més de làctic que no pas un nen. Llavors, a partir d'aquí, aquesta edat, doncs els adults, la ració de làctics d'un home és inferior al de la dona. L'home de 2 a 3 seria correcte, la dona és doncs, fins a 4 o fins i tot 5 racions per al tema doncs, de la menopàusia i d'osteoporosis i de problemes ossis que poden sorgir. En el cas de les dones, quan estan en un període d'embaràs i alletament, llavors es recomana també que la ingesta sigui bastant més elevada. Seria per cobrir doncs, unes 4 o 5 racions al dia. Llet de qualitat no és tan fàcil com sembla. Tots els ramaders de la llet coincideixen. A part d'una bona salut i una bona alimentació, les vaques, ovelles o cabres necessiten un entorn adequat i no estar sotmeses a estrès. La llet de qualitat es produeix doncs, amb un bon bestiar, amb un maneig adequat, llavors amb unes instal·lacions adequades i un protocol de munyida també molt adequat a lo que és perquè no hi hagi problemes de vaques netes, perquè és nets, que la llet surti el màxim de bé possible cap al refrigerador, que és el tanc. I l'altra clau també és que es refredi la llet molt ràpidament, el més ràpid possible. Les vaques entren molt suaument, molt a poc, sense estressar-se, i això també significa doncs, que es poden munyir en bones condicions, de tranquil·litat, que és molt important amb les vaques. Les vaques frisones, vaques de llet de l'explotació Era d'en Solà de Malla, s'alimenten de blat de moro, herba, fals, barrejat amb un pinso corrector. Cada dia a les 6 del matí i a les 6 de la tarda entren a la sala de munyir. En aquesta explotació hi ha unes 200 vaques i s'ha incorporat al mètode tradicional aquelles noves tecnologies que permeten tenir llet amb més qualitat i més benestar animal. Des de fa 10 anys, Osona compta amb una planta envasadora de llet de qualitat Pasqual situada a Gurb. Es tracta d'una de les plantes d'envasat de llet i productes làctics més modernes d'Europa, amb una capacitat de processament de 200 milions de litres anuals. La llet que s'envasa a Gurb prové majoritàriament de granges de la comarca d'Osona i també d'altres granges catalanes.
120 ramaders catalans proveeixen llet d'alta qualitat. La recollida de llet a les granges es fa diàriament i durant tot l'any. El Departament de Recursos Làctics de l'empresa assessora els ramaders per a millorar constantment les explotacions i la producció. A l'explotació Pla d'Abella de Navès, a la comarca del Solsonès, es dediquen a la cria de xais i ovelles, a la comercialització de la carn de xai i cabrit i elaboren amb la llet que obtenen dels seus animals llet fresca, mató, iogurts i formatges. Distribueixen aquests productes a supermercats, restaurants i altres establiments a les comarques centrals i altres punts de Catalunya. A més, els caps de setmana reben la visita de desenes de persones que venen a provar els seus productes al seu porxo, a comprar-los o a passejar per la finca. Han fet una aposta clara per la qualitat i el producte quilòmetre zero. Realment la qualitat l'hem fet sempre. No és que l'hem fet ara per dir, nosaltres ja fem una qualitat. Què passava? Que llavors aquesta qualitat, un cop ho veníem a una tercera persona, un comercial o el que sigués, llavors ells no valoraven el que tu estaves fent, perquè clar, això anava a un supermercat o on anés, que es barrejava amb 50 productes més, que llavors arribava un moment que, que el teu no sabien on era. I clar, el que fem nosaltres i amb la nostra marca, almenys la gent que ho tasta sap, i més si volen poden venir aquí, que veuen que està aquí la granja, que veuen que és tot d'aquí. Pla d'Abella és sobretot una explotació familiar, on les cabres i ovelles poden pasturar als prats de la finca. Aquí la idea ha estat sempre això, de que ho poguéssim fer tots els de casa, ens quedéssim a casa a treballar. Perquè sí que està clar que, per exemple, tota la gran majoria de cases de pagès d'aquí no ha hagut d'anar a buscar feina fora, perquè, pues, clar, no dona la pagesia per poder tenir, viure tota una família. I clar, pues, llavors has de muntar-te una mica això, no? Que puguis fer-t'ho tot tu i ho puguis vendre. Llavors, és clar, si ja tens diversos processos, ja tens la fabricació, ja tens tot una mica, llavors ja et dona feina per tots els de casa. I clar, el principal i la il·lusió d'això és que tothom es quedi treballant aquí a casa, inclús hem hagut de llogar més gent perquè, bueno, es va treballant bastant, però principalment és això, que tota la família pogués treballar a casa, això està clar. Els seus propietaris estan convençuts que el moment de munyir és el més important i determina en gran mesura el resultat i la qualitat dels productes. La principal dificultat, sense dubte, és munyir-la. El principal és la feina del ramader, que és l'única cosa que, per desgràcia, no es veu a les botigues. D'això que l'Isidre digui allò del segell d'ecològic. Quan tu vas a una botiga no veus què hi ha darrere. I total veus el segell i amb això et confies. Aquí el maco és que la gent pot veure, m'entens? Que realment les coses tenen un valor. I el principal valor, però sens dubte, és el del ramader. Tot el més té un procés, però si tens una eina bona, és molt difícil que el producte surti dolent. És molt difícil. Clar, si la base és dolenta, has de ser molt bo perquè la cosa surti bona. Però si la base és bona, és que és bo. Poca cosa que li posis ha de ser bo per força. Llavors la feina, el mèrit principal ho tenen quan van a munyir. Cuidar el bestiar i aquell moment que sembla que no sigui... I és el principal. La diferència entre unes llets i altres, la de vaca, ovella i cabra, és la quantitat de lactosa. En el cas de la de cabra o ovella, les proteïnes són de més fàcil digestió, però tenen més greix i triglicèrids. La de vaca té més lactosa. Quina és, doncs, la més sana? Es preguntaran. I la resposta és totes. Totes tenen coses bones. La més rica en tot, però amb menys lactosa, és la d'ovella. Té més greix, però també més calci. Vitamina B1, B2... En assimilació és la millor. Conté una mica de ferro i menys caseïna. Però totes tenen aspectes beneficiosos per la dieta i si no hi ha al·lèrgies o intoleràncies, el millor és combinar-les.
per gust, nosaltres sempre, com a llet de cabra, la llet de cabra és molt beneficiosa per la salut. Nosaltres quan vam fer la propaganda inicial ens vam informar una mica dels beneficis de la llet i era brutal, realment, per la gent que té colesterol o la caseïna o bueno, moltes coses que són beneficioses. I després la llet d'ovella és més grassa, llavors el producte final queda espectacular amb sabor. És molt més grassa, però queda un sabor immillorable, la veritat. No, llavors la gent sap que, com sap que no barregem les llets, que només fem cabra i només fem ovella, venen a buscar un producte així, que no és tan fàcil de trobar amb un preu correcte, clar. Sí que ho trobes, però preus massa alts, la veritat, pel meu punt de vista. Llavors les butxaques de les famílies no arriben tan fàcil. Les ovelles i cabres de Pla d'Abella, uns 300 animals en total, es munyen dos cops al dia. Una ovella produeix uns 800 mil·lilitres de llet al dia, mentre que una cabra, un litre i mig, aproximadament. Els humans tenim una dieta molt completa i, a diferència d'altres animals, continuem consumint llet després de la nostra etapa lactant. La llet és saludable amb un consum responsable en totes les etapes de la vida. És diferent prendre llet en cru que a través dels seus derivats fermentats o curats. La llet és un producte fresc que ha passat per un procés d'homogenització o pasteurització. El iogurt és un producte fresc, però fermentat. És a dir, passa per un procés de fermentació en el qual la lactosa, els sucres de la llet, es transformen en àcid làctic. Per la fermentació del iogurt s'utilitza normalment els lactobacils, uns microorganismes que degraden la lactosa. Els iogurts són molt importants per la preservació i regeneració de la nostra flora intestinal. El formatge és un producte que passa per un procés de curació. Els formatges més frescos contenen més aigua, més lactosa i menys greix que els més madurats. Els més curats han perdut més aigua, contenen menys lactosa i més greix. Per tant, les racions no poden ser les mateixes. En el cas dels curats, seran més petites. Al Pla d'Abella, els formatges s'elaboren de manera artesanal. La llet passa per un procés de pasteurització. Aquesta llet es fa quallar introduint una part del sistema digestiu de l'animal que conté elements que ho fan possible. La part líquida es coneix com a xerigot. La part sòlida que queda es cola, es posa en motlles i es premsa. Es passa per salmorra per agafar el punt de sal. Es deixa curar durant uns dies, setmanes o fins i tot un mes, depenent de si volem un formatge fresc, tendre o sec, en un assecador especial on el formatge va florint, agafant consistència i sabor. Hi ha persones que poden pair millor una o altra llet. L'ideal seria combinar els diferents tipus de llet i els seus derivats. La llet, el mató, els iogurts i els formatges han de formar part de la nostra dieta, si no hi ha cap anomalia que ho impedeixi. Més de 300 granges han presentat sol·licituds pels ajuts a la creació d'infraestructures de gestió i tractament de purins. Davant la situació creada pel tancament de les plantes, la prioritat del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural és canviar el model actual de gestió de les dejeccions ramaderes a través d'ajudes per la creació d'infraestructures per tractament de purins. Per aquest motiu, va fixar un import de 3 milions d'euros per les inversions davant els 374.334 euros destinats al transport a altres zones. I és que el DAM promou dur a terme actuacions immediates encaminades a canviar el model de gestió dels purins de les explotacions afectades pel tancament de les plantes a través d'ajudes a la creació d'infraestructures de gestió dels purins, instal·lació de sistemes de tractament, l'adquisició d'equips de mesura directa dels nutrients i d'aplicació localitzada, l'adquisició de basses mòbils i construcció de basses d'emmagatzematge i la subvenció d'una part del cost del transport en funció de la distància on es pugui transportar. Les 107 peticions d'ajut presentades davant el departament es distribueixen de manera que al voltant de 300 explotacions ramaderes realitzen inversions corresponents a diferents tipus d'inversions, realitzades tant de forma individual com de forma col·lectiva, i suposa un import d'inversió al voltant de 9 milions d'euros. Cal remarcar que l'import de l'ajut es determina pel volum de purí que cada explotació portava a planta, d'acord amb el seu pla de gestió, mentre que 51 explotacions han sol·licitat ajut
per transportar els purins que abans destinaven a les plantes d'assecatge. Així, el departament aposta per aprofitar l'elevat valor fertilitzant de les dejeccions ramaderes, potenciant el seu tractament en origen, afavorint la valoració dels seus nutrients, permetent la seva exportació de zones amb alta càrrega ramadera cap a altres zones i facilitant l'adquisició d'equipaments que permeti dur a terme aplicacions correctes. L'objectiu de tot plegat és establir una solució sostenible per tal d'assegurar que la gestió dels purins que anaven a les plantes es fa correctament, segons ha subratllat el departament. El DAM ha indicat que a través de l'Oficina de Fertilització i Tractament de Dejeccions Ramaderes continua amb la seva tasca d'assessorar a qui ho necessiti per trobar, dins les opcions possibles, la que més s'ajusta a les seves necessitats. Finalment, han puntualitzat que aquest tipus d'actuacions són la solució quan apareixen problemes de gestió en zones d'alta concentració ramadera, tal com va quedar palès en les conclusions recollides durant la celebració del Simposi Internacional Reptes i Oportunitats en la Fertilització i Gestió de les Dejeccions Ramaderes, que el departament va organitzar el passat desembre a Vic i que va comptar amb la participació d'un dels millors grups d'experts en matèria de gestió de fertilització i de les dejeccions ramaderes. Estem amb en Lluís Mauri, responsable de Mas Algaret, una explotació ecològica de cabres de llet. Hola, Lluís, què tal? Hola, molt bé, benvinguts. Fa uns anys vàreu apostar per la producció ecològica de llet, de cabra i de productes làctics relacionats. Això com va iniciar? Mira, nosaltres vam entendre el món de l'ecològic, el vam entendre després de voler ser autosuficients. O sigui, primer vam començar que la nostra finalitat era tancar tot el cercle, o sigui, ser autosuficients en tot. O sigui, jo sempre explico el mateix, dic, jo faig formatges per seguir fent de pagès. Llavors, nosaltres el que intentàvem era tancar tots els cercles, o sigui, tot el que són, en aquest cas, les cabres, produeixen llet, doncs intentar tot el que mengen les cabres produint a nosaltres, tenir les cabres, produir la llet i després transformar aquesta llet. Val. Però el fet de tenir el segell ecològic, això et suposa una sèrie d'exigències. Sí, és aquí on llavors vam arribar a aquesta conclusió. Perquè un cop vam tancar tot el cercle, llavors vam dir, vale, i això com ho transmetem, sobretot al consumidor, no? Que nosaltres fem tot el procés, des del bon principi fins al final de tot. No? Llavors va ser quan vam començar a estudiar la normativa ecològica i llavors vam veure que la normativa ecològica era el que una mica començaven a valorar, sobretot una mica més fora d'aquí, el consumidor, que li donava molta importància, i el que vam fer és adaptar-nos a tot el que ja estàvem fent a la normativa ecològica. Va. Vosaltres teniu aquí cabres, no? Sí. A la vostra explotació. Com les seleccioneu, aquestes cabres, perquè siguin les que al final acabem obtenint el producte? Una de les coses que molta gent es pensa, que pel fet de ser ecològic has de ser una mica deixat de la mà de Déu. No, és totalment el contrari. O sigui, nosaltres el que vam intentar fer és fer una explotació que, a més, fos rentable i ens donés per viure, no? I llavors, perquè això passi, has de tenir tots uns processos de selecció i tenir els millors animals que pots, no? Doncs a partir d'aquí, dintre de les normatives ecològiques, el que intentem és seleccionar al màxim la granja, no? I tot això passa per tenir, estem a dins una associació de ramaders de Cabrum de Catalunya, que el que fem, dins d'aquesta associació tenim un parell de veterinàries que el que fan és fer el control lleter. I el control lleter consisteix en mesurar un cop cada mes la quantitat de llet que fa cada animal i a més treure una petita mostra cada mes on mirem, la portem a analitzar aquesta llet i on mirem la grassa, la proteïna, l'extracte sec, les cèl·lules somàtiques, això de cada animal. I tot això ens dona tots uns datos per després seleccionar les millors filles de les millors mares. I així podem aconseguir una genètica de millorant la nostra pròpia raça. Molt bé. I llavors, a partir d'aquestes cabres seleccionades, quins productes fabriqueu? Doncs a partir de fer una llet de màxima qualitat, llavors ens podem permetre fer els productes que vulguem. O sigui, a partir d'aquí, nosaltres el que fem ara és fer un ventall i que comencem, separem una mica el que són els frescos del que són els formatges. No? Els frescos, hi tindríem la llet, el iogurt, el mató,
el brusat i llavors hi ha el formatge fresc. Perdona un momentet, què és el brusat? El brusat és el que molta gent entén com a recuit, però nosaltres no l'havíem volgut posar recuit perquè això és un tema, és una mica que s'ha d'explicar. O sigui, l'autèntic recuit és, un cop hem fet el formatge, el suero que ens ha sortit del formatge, que el suero és molt bo perquè ens aporta unes proteïnes que són molt solubles, que el primer cop se'ns han escapat, o sigui, no les hem pogut aprofitar amb el formatge, i ens queden en el suero. Doncs el que és el recuit és, tornem a escalfar tot aquest líquid que hi ha en aquestes proteïnes solubles tan bones, i a més és molt baix en greix perquè el greix ens ha marxat amb el formatge, tornem a escalfar, tornem a quallar, la quantitat és molt minsa perquè escalfem molts litros per molt poca quantitat, i això és el recuit, que és, és molt adient pel cos humà. No? Val. I llavors, quina diferència hi hauria entre els productes frescos i els productes madurats o semi, perquè teniu diferents games, no? Sí, els productes frescos làctics són els que tenen una caducitat molt curta. Doncs, per exemple, parlaríem de la llet, parlaríem del formatge fresc, parlaríem del mató, i parlaríem també del brusat. I el que, per exemple, la gent confon molt, per exemple, un formatge fresc amb un mató. Doncs, per exemple, doncs un mató és la llet quallada, o sigui, simplement es pot quallar, en el nostre cas ho fem amb llimona, però es pot quallar amb qualsevol àcid. Per tant, no estem utilitzant cap mena d'additiu, eh? Tot és amb productes i ingredients naturals. Tot és natural i o sigui, tal com es feia abans. I només estem tractant làctics de cabra? Sí, ni de vaca ni d'ovella? No. Només masgrat, només treballem llet de cabra. Així també les propietats nutricionals dels vostres productes també són molt bones, perquè la cabra té aquesta particularitat de tenir un contingut elevat en nutrients indispensables, vitamines, minerals... Suposo que el producte final també se li nota. La llet de cabra, penseu que la vaca és molt recent, encara que no ens ho sembli, que per exemple al Mediterrani beguin llet de vaca és cosa de fa 100 anys. La llet de cabra, ja en parlaven els egipcis de la llet de cabra, no? I és una llet que l'assimilem molt bé, perquè té les molècules del greix i la proteïna molt més petites i fa que l'assimilem molt millor que, per exemple, la llet de vaca, que ens costa molt més d'assimilar. I un fet que no es nota en el producte final, fins i tot quan tenim l'aliment, ja sigui un mató, un iogurt, és que l'estrès de l'animal influeix molt en el producte final. I això vosaltres ho teniu molt en compte, una cosa que no es veu a simple vista, però suposo que un cop tu et menges el producte, el consumidor sí que pot percebre una qualitat millor o fins i tot gust. Amb què es pot veure o amb què podem notar el consumidor que aquell producte ha tingut en compte l'estrès animal? Bueno, això és una mica difícil, però al final té una repercussió molt important. Nosaltres, per això, que el que volíem era tancar tots els cercles per poder controlar tots els processos. Penseu que el més important, nosaltres sempre diem, el nostre formatge no comença a la formatgeria, el nostre formatge comença fent uns bons conreus, fent uns bons aliments, tractant molt bé els animals, perquè penseu que el secret de fer un bon formatge, i sobretot amb un formatge com el que estem parlant de manera natural, que el 99,9% és llet, o sigui, el secret és tenir una bona llet. Si tu tens una bona llet... La matèria prima, és la base. Surt un bon formatge. Llavors, tot el que facis de cuidados, de maneig, de controls, de bona alimentació, és essencial. Tenir unes bones matèries, que els farratges siguin bons, que et facin bon olor, que tinguin bon gust, tot això al final acaba repercutint en la llet. Que els animals estiguin tranquils, que estiguin relaxats, si estan tranquils, fan més greix, fan més proteïna, tot això acaba influint en la llet. Llavors, ara teniu un projecte de visites que és conegut amb el nom de Via Làctia. Sí. Explica'ns una mica aquest projecte, en què consisteix i qui us pot venir a visitar. Això una mica, clar, quan nosaltres fem tot aquest esforç i a vegades costa arribar sobretot al consumidor final o el que és el teu consumidor, el teu públic, no? Llavors el que ens vam proposar, que nosaltres som petits, no podem a vegades arribar a mitjans audiovisuals per fer anuncis, llavors vam dir, mira, farem unes visites que la gent ho pugui venir a veure, no? I sobretot que la gent que vol entrar en aquest món dels formatges i vol saber com surten i d'allà on surt tot el procés, ho puguin venir a veure, no? Llavors una mica la visita consisteix en això, fem unes visites ara mateix, posem a la pàgina web, posem un dia de cada mes, i llavors la gent ja se'ns hi apunten. I llavors una mica tenim un tractor amb un remolc, passem per dintre de la granja, expliquem tot el procés de la granja
I a més és una visita dinàmica, vull dir que la gent van demanant i demanen tot el que volen. Vull dir però que si pots algú... aprendre, no? Sí, també, sí, sí, amb... és després per venir a aprendre. Vull dir que a vegades em ve gent doncs, que volen aprendre sobre alimentació de cabres i em fan preguntes d'alimentació, d'altres que volen aprendre sobre fer formatges. Doncs, llavors doncs, expliquem tot el procés també dels formatges, com fem els formatges, o sigui, expliquem tot el que fem a Masgrep i llavors al final de la visita s'acaba amb un tas de tots els formatges que fem aquí a la formatgeria. Molt bé. Val. Llavors, els vostres productes on els podríem trobar? A petits establiments? A grans superfícies? Nosaltres fins ara sempre havíem apostat per la petita botiga i una mica el comerç especialitzat. La nostra àrea d'influència és província Barcelona-Girona, la producció és molt petita, no dona més, i llavors sí que ara hi ha un bon preu, en aquest cas els esclats han fet una aposta doncs per productes de proximitat i és aquí una mica un tema entrat amb això. No totes les botigues, perquè lògicament la nostra producció és petita, però sí que hi ha una sèrie de botigues o de centres comercials d'aquí al territori. D'aquí al territori, sobretot més pròxims aquí, que s'hi poden trobar. I ja per finalitzar, ens podries explicar una mica doncs, la vostra satisfacció cap a aquest projecte ecològic que heu emprès des del principi, doncs una mica la valoració, com us sentiu treballant amb aquests productes? Bé, nosaltres fins ara, tot costa molt, però sí que realment estem molt contents, perquè a més, a vegades no valorem les coses amb diners, sinó valorem les coses amb satisfacció personal. No? Jo sempre dic que és molt important creure allò que fas i disfrutar amb la feina que estàs fent. No? I llavors, en aquest cas, clar, a mi em demanen, estàs content? Sí, possiblement em contento amb molt poca cosa, tant jo com el meu soci a la formatgeria l'Isidre, que suposo que ja l'haureu conegut, som gent que disfrutem amb el que fem i això és el que ens fa tirar doncs endavant. Molt bé. Doncs Lluís, moltíssimes gràcies per acollir-nos avui a casa vostra i esperem retrobar-vos ben aviat. Molt bé, moltes gràcies per haver vingut i ja ho sabeu, sempre que ho vulgueu.